Bona vesprada, Javi. Bona vesprada. Comencem amb 4 preguntes curtetes i ja passem a les més llargues. La primera és, com definiries en una paraula la música festera? Sentiment. I ara, com definiries en una paraula a la teua comparsa? La meva comparsa, emoció. Molt bé, i ara dis-nos un pas doble, una marxa cristiana i una marxa mora que més t'agraden. El pas doble me l'acaben de regalar, que es diu La Creu de Saúl, i és una passada. La marxa cristiana, una que m'han dedicat quan jo vaig ser el primer tro, que diu Javi Bucanero, i marxes mores, m'agrada molt espanyoles. Perfecte, passem ara a les preguntes en resposta, si vols, un poc més llargueta. Com naix la decisió de ser capità? La decisió de ser capità no naix d'un dia per l'altre. És una confluència de 4 carrers que quan s'ajunten dius, i per què no? De fet, en un extra que acaba de publicar d'un periòdic, jo vaig dir, cuidado con los sueños, que si sueños despierto a veces se cumplen. I això és un somni i quan confluís tot i tens que llançar-te i avant. Genial. Quina relació hi ha entre una comparsa i una banda? Pues nosaltres, per exemple, que portem quasi tota la vida en la banda, l'agrupació musical d'Agullent, per mi som uno i som l'altre. O sigui, vam anar l'altre dia que vam fer un concert i per mi som com si fa un membre més de la comparsa. O sigui, no aconseguís una comparsa sense música, igual que els músics, si no estiguin en festes, tampoc tenen raó de ser. Som un mal necessari o un bé necessari entre els dos. Tenen que conviure. Genial. Com a càrrec, tu com vius la música festera? Jo ho he dit antes, és que la música és un sentiment. Jo crec que ningú si està trist es fica una marxa cristiana. Per mi la música és... I si poguérem ficar molts electrodes, veuries, quan estàs sentint música festera, estàs content. Jo no crec que estigui desfilant i estigués trist, és impossible. Per mi és un sentiment, és molta emoció. Per mi que és medicina per l'ànima. I ara, des del punt de vista de la música festera, quin acte és el més important? Home, així no en tenien, sense dubte l'entrada de bandes. Perquè és que, i ara que també quan estàvem a la Junta vam decidir fer 2 categories, perquè hi ha comparses, o sigui, hi ha bandes que portaven el mínim de música i altres que portaven més, entonces vam fer 2 categories, però clar, això vos que any i any van picant-se entre ells, van superant-se en quant a vestimenta, en quant a treballar-se el pas doble, en quant a... O sigui, per mi l'acte sense dubte és així, i després quan toquen ximo totes juntes, impressionant. Molt bé, i ara, com a capità, quin acte és el que més ganes tens de viure? Evidentment l'entrada, per tot el que comporta, perquè realment, aunque la capitania és tot l'any, el punt singular o el punt culmen és l'entrada. Però també molta emoció en l'arrencada de la Diana. A mi l'acte que m'emociona la baixada a Cristo, perquè jo me recordo quan portaves el xiquet al braç, i això és pura emoció, pur sentiment. Però bueno, enguany tots els actes seran especials. Tots. Genial. I ara, podries explicar-nos com es pren la decisió sobre la música que sonarà en l'entrada? Pues a cada cap d'esquadra li se pregunta, com a començar a elegir nosaltres per ordre rotatori, entonces, a veure, la primera banda, quines voleu tocar? Per no repetir-les tot i cas, entonces procurem, si portem 7 bandes, que no repetisquen molt, perquè l'espectador no estigui tot el rato passant el mateix. Entonces fem això, perquè no coincidisca. Molt bé. I ara, arrel de la música que té l'entrada, què ens pots contar del que sonarà en la teua capitania? La veritat és que en la meva capitania, el que és la meva esquadra, ja tocant Javi Bucanero, i a més les altres, tampoc és que tinguin massa marxes en bucaneros, però sí que les que tenen aniran tocant-les i són els típics, aragonesos, que sí que marxeu cristià, són totes, però bueno, tampoc puc dir quines són totes, perquè som 7 bandes, per 2 són 14. Entonces, claro, pràcticament estan totes les que s'imagineu. Genial. Les festes d'Ontinyent, per fi, són internacionals. Què ens pots contar del sentiment que provoca aquesta distinció? Pues va la redundància, encara és un sentiment... La veritat és que és més responsabilitat encara dins de SICAP, perquè per tota la llavor, perquè coincidisquen això, han passat moltes persones, molts anys, moltes coses que has tingut que fer perquè t'ho donen, i ara que arriba el moment, ens és molta responsabilitat perquè és que tot molt bé. I guany, sobretot la primera entrada internacional que diem així, això ens té molta responsabilitat. Genial. I ja per acabar, com a fester, com preveus el futur de la música festera? Jo el futur el previst molt bé, perquè només tens que veure en tots els pobles la quantitat de bandes que hi ha.
Entonces vull dir, és que si el poblet de xogotet, que no hi ha res que fer, doncs t'apuntes a la banda de música. Si és un poblet gran com este, el piques a veure quina és millor. Entonces la veritat és que si mires de fa 10 anys ara, quina banda no té una escola? Entonces vull dir, avui en dia, la veritat és que... I com la festa també va avant, doncs van les dues agarrades de la mà. Si la festa anara menys i la gent no contratara xarangues per sopars, que també va bé, i fer amors de soparets, no viure un sense altre, i així uno es retroalimenta de l'altre. O sigui, jo li hauré bon futur. Perfecte. Moltes gràcies per les teves paraules. Per a vosaltres.